Un viatge al món dels somnis. Aquesta és l'última proposta de la cardedeuenca Damaris Gelabert. La cantant i musicoterapeuta ha endinsat petits i grans en una aventura carregada de fantasia. Bé, la musicoteràpia té com a finalitat utilitzar la música com un recurs per a ajudar i en diferents nivells, tant en l'àmbit físic com emocional. I llavors el que s'utilitza és el canal de la música doncs, per arribar. Jo en el meu cas treballo molt amb nens i famílies i veient la música no per aprendre música, sinó que la música més enllà. La música com ara, per exemple, avui, doncs per fer arribar als nens un missatge de que dins del món dels somnis tot és possible. L'espectacle és una adaptació d'una cantata composada per la mateixa Damaris Gelabert i l'Àlex Martínez, el seu marit. Acompanyen a la protagonista de l'obra Tot és possible, la Cristina Molina i Abigail Prat, a l'arpa. Eulàlia Canal és la responsable dels diàlegs i la lletra de les cançons.